L'Atlàntida de Vic ha presentat aquest dimecres la programació del primer trimestre de l'any 2021, un cartell amb propostes d'altíssima qualitat per a tots els gustos. L'onzena temporada de l'Atlàntida portarà dos grans concerts, 5 espectacles familiars, 5 estrenes i recuperarà el teatre i la música de prop, i a més portarà a Vic alguns dels grans espectacles del moment. L'Atlàntida ha presentat la programació de només un trimestre per avançar-se a possibles imprevistos generats pel coronavirus. Això és una excepcionalitat respecte al que veníem fent habitualment, bàsicament per dues raons molt òbvies. Una, per facilitar l'adaptabilitat a un context tan canviant. És a dir, ens sembla que si concentrem l'atenció en aquest trimestre, serà més fàcil de reorganitzar la programació en el cas que sigui necessari, no? D'acord amb les mesures que ens vagin dictaminant les autoritats sanitàries. I la segona raó és també per facilitar la informació al públic, és a dir, per concentrar també altra vegada l'atenció i ser més curosos, justament perquè el context és tan canviant. La regidora de Cultura, Susana Roura, ha reiterat que la cultura és segura i ha exclamat la necessitat de consumir-la. Avui som aquí per presentar en format presencial, la programació del trimestre, i no m'equivoco quan dic trimestre, perquè habitualment era semestral, fins a juny-juliol, i ara presentem la programació de gener a març. Ho fem mica en mica, perquè ja sabeu que estem en tema de pandèmia, i per tant, com que cada dia ens canvien les coses, ja no ens atrevim a programar molt enllà i l'anirem presentant aquesta vegada de manera més esgraonada. Estem a l'onzena temporada de música i arts escèniques aquí a l'Atlàntida i, malgrat tot el context, mantenim la programació presencial perquè és el que ens acosta al públic, per això avui estem aquí tots al pati de butaques, perquè necessitem el públic, que el públic vingui i gaudeixi de la cultura. El cartell d'aquest trimestre ha anat a càrrec de l'artista Maria Dinarès, un pas més en la col·laboració entre l'Atlàntida i l'Espai d'Art Contemporani HVIC. Per parlar de l'obra, la teniu aquí l'original, és petiteta, projectada fa més goig. Bé, és una obra molt essencial, una taca de pintura amb densitat, amb tota la densitat que he pogut, perquè crec que és un... vol remarcar un espai important de l'escena, una taca d'un color determinat, d'un vermell també molt dens, que deixa entreveure alguna cosa que hi ha darrere. No? Crec que de seguida una taca així posada en un espai escènic, de seguida ens fa pensar que pot fer pensar el taló. No? El taló com a espai, com a lloc, com a element, que separa aquestes dues essències tan essencials, no? tan importants, que és el pati de butaques, l'espectador, qui mira, i el que passa a l'altre cantó, que és el lloc de representació. No? Misha Maisky, Grigori Sokolov, Clara Peia, el Ballet de Barcelona, Buhos, en Peyu o Guillem Roma són alguns dels artistes que passaran per l'Atlàntida entre el gener i el març del proper 2021.